Bon dia, somiadors! Bon dia! Ara anem a Sant Vicente de la Barquera. De la Barquera. A Sant Vicente de la Barquera. Esperem que us agradi. Sí. Oh. Oh. Sí. Oh. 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 Li he tirat el vi. Sí. A sobre. Ho sento. No et perdono. Bueno, ja ens han portat el plat. És per trencar. Sí. Arròs al bogavante. El que no hem menjat a la Costa Brava, ho mengem a Sant Vicente de la Barquera, en un menú. Que aprofiti... Com jo no puc parlar amb la puta merda mà dreta que tinc, la Imma s'està fent mal, la Imma està pelant el cambó, el tenacitas. Té bona pinta. Gràcies, Wim. Estem encara a Sant Vicente de la Barquera després de menjar i bueno, segurament la gent de la meva edat i més grans, potser la Imma se'n recorda o no, coneixem aquest poble de Cantàbria pel David Bustamante. Oh, ja veus. I a més hi ha un auditori que es diu David Bustamante. Sí. Azul, y es que esta amores de sol como el mar azul. Així. Que se te ven les peres. No és per les peres, perquè si no se'm veu així. Hola, no crec que se'm vegi així tots els vídeos, no? Si se'm veu una miqueta més, així millor. Així? Sí. A partir d'ara que no veurem així. Ens en tornem cap a Sant Vicente de la Barquera. Estem a l'entrada del Cantàbric cap a Sant Vicente de la Barquera. Hem vingut aquí per veure un faro que, bueno, és un faro... I no hi ha una poca parada. Sí, no hi ha res. Ens despedim de Sant Vicente de la Barquera. És molt maco. Per mi entra dintre dels... Top 5 Sí. dels pobles macos d'Espanya. Anava a dir 10, però... Top 5 per mi, perquè encara no hem visitat. La majoria de Cantàbria que ens falta. Què t'ha semblat a tu? M'ha agradat molt a mi també, no m'ho esperava, és el que dèiem. Millor anar sense saber a què ens espera i et sorprens molt. No hem mirat ni fotos ni res. Per primera vegada hem anat a un càmping sense saber absolutament res de la zona. De la zona, sí. I Ens està agradant. Els familiars ens han dit visiteu Sant Vicente. Això hem fet i ens ha encantat. Oh! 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 Si us ha agradat aquest vídeo, doneu-li a like, subscriviu-vos, Compartiu el vídeo. ok? I res, ens veiem al proper vídeo. Sayonara, somiadors! El càmping com es diu? La Biorna. La Biorna, amb B baixa, perquè jo pensava que era amb B alta, no sé per què. Així ens ha sortit la super truita després d'una hora i pico de fer-la. Aquesta bé, Jo la veig bé, no? la super cuinada, super cuinera. Però he tingut ajuda, Oh, que aprofiti. Adeu, somiadors.